I avui s'ha inaugurat la 60a edició de la Fira del Llibre d'Ocasió, que estarà al Passeig de Gràcia fins al dia 2 d'octubre. Màrius Serra ha estat l'escriptor homenatjat d'aquest any i ha col·locat aquest migdia una placa amb el seu nom als peus del monument del llibre de Joan Brossa. Els estants aquest any han augmentat en nombre respecte d'edicions anteriors, però hi seguim trobant llibres per a tots els gustos, des de contes infantils fins a antiguitats del segle XV. Els llibreters estan fent esforços per oferir els millors preus i així mantenir les vendes de l'any passat. Tothom en el taulell doncs, té aquestes ofertes de 1x4, un 4 euros, 3, 10 euros, un 5 euros, 2, 8, vull dir, aquest tipus d'ofertes que fa també netejar una mica els magatzems perquè hi ha molta oferta d'això i que la gent se'n pugui anar contenta amb llibres de lectura cap a casa seva.